dins de les festes patronals del seu poble. Des d'aleshores han fet un gran esforç d'investigació per a recuperar cançons i balls populars i també d'escola de la seva comarca, particularment de principis del segle XIX. Boleros, seguidilles, malaguenyes, danses o xotes, entre altres gèneres, composen el seu repertori. Amb una curada atenció a la indumentària tradicional valenciana, especialment a l'estil dels finals del segle XIX, han realitzat actuacions en tota la geografia valenciana, així com per la resta d'Espanya. El seu treball d'investigació s'ha pogut mostrar també en el muntatge d'exposicions fonogràfiques d'indumentària antiga, joieria tradicional i sobre la producció de la seda. Tot aquest treball de recuperació del folclore de Carcaixent els va animar a l'edició d'un CD titulat De Carcaixent i Dolces, presentat en un espectacle al magasin de la Ribera de Carcaixent en abril de 2007. No vos fem esperar més i vos deixem ja amb el grup Les Folies de Carcaixent. Les folies, vosaltres sabeu generalment que aprofitem l'escenari que ens oferís el grup Realenc de Picanya i l'Ajuntament per tal de fer experimentació. Sempre intentem experimentar i aportar alguna visió nova que siga a l'hora crítica en el que fem i donar-li una volta a tot això que ens passa a tots, que tots veiem. Pues bé, avui anem a fer una cosa diferent. I què va ser? Va ser una classe didàctica. Anem a contar-vos què fem en Folies, què és el que fem i com ho fem. Generalment, el món del folclore sabeu que es maneja per filies i fòbies. Jo sóc amic d'este i enemic d'aquell. A mi me cau bé este, per tant, no me cau bé aquell. La veritat és que el patetisme no pot arribar a extrems més alts. Damunt que són quatre rates, quasi sempre estem renyides. Pues bé, anem a intentar que això no passe. I com s'intenta? Explicant i parlant de la gent. I per això hem pensat que, ja que experimentem en Picanya, podem experimentar d'aquesta manera. Pues bé, en aquesta classe didàctica que estem fent avui, el que volem és presentar-vos diversos àudios, diverses partitures, algunes descripcions, i dir-vos el que fem en elles, com treballem. Generalment, el món del folclore no sol explicar com ho fa. Hi ha gent que sí que és de velles, que presenta el material i després apareix la peça ja present en l'escenari. Però nosaltres anem un poc més enllà. Va ser en explicar com ho fem. I per a començar, m'agradaria llegir-vos una frase d'Eric Hobsbawm que diu que les tradicions que semblen o reclamen ser antigues sovint són prou recents en el seu origen i de vegades inventades. I a partir d'ací comença l'espectacle. Què anem a fer? Anem a fer un viatge per tres comarques. Per les comarques que treballa Folies: la Costera, la Ribera i l'Horta.
en la costera, que ha sigut sempre la gran nodridora de balls tradicionals valencians, ara el que anem a presentar van a ser estos balls. I primer que res, anem a col·locar un àudio. A veure si sona. Mentre som, ara apareix. No? Segur que em té jo, però se passa mal. Bé, anem a escoltar, ara quan se puga, una cançó enregistrada a la granja de la Costera en la dècada dels 70 per Fermín Pardo a la tia Pepica de la Torre de Lloris. És curiós veure com a vegades se localitzen peces fora del lloc d'origen. Esta mana la tia Pepica havia estat... Ui! Ja. Que m'acolloni. Bueno, pues que vos contava. La tia Pepica era una dona que, tot i que s'havia criat i s'havia ensenyat balls en la Torre d'en Lloris, que és una pedania de Xàtiva, en casar-se va passar a estar en la granja de la Costera. La veritat que són dos xicotetes poblacions de la Costera, molt menudes. Una té 200 i picos habitants, la granja, i de la qual també tenim membres de Folies de la granja. I tot això ho va registrar Fermín Pardo en la dècada dels anys 70, allí a la granja, en una companyia de cançonetes, i va destacar o destacava extremadament este bolero. Un bolero que és el bolero vell curt. No sé si sabeu que els boleros valencians tenen en la seva copla 8 compassos musicals per a ser un bolero com és que coneguem, és de 24 punts, és que fem dos passades de 12 a anar i tornar. Doncs bé, els boleros curts que tenim en Xàtiva, tenim el bolero curtet, este bolero vell curt de la Torre d'en Lloris i el bolero curt de l'Alcúdia són les tres peces conservades que en vegades tindrem 4 compassos musicals. Poseu. I el volem està mal, que le darem puntat a puntat a puntat a punt, que le darem una tassa de caldo, puntat a puntat a puntat a punt, i un par de com sempre, els nostres majors cantant. I el que s'està fent és una cosa molt curiosa, perquè ens està fent la melodia principal de la cobla i alhora ens està fent l'estribillo, la tornada musical. Com us comentava, els boleros tradicionals valencians de dos parts tenen 8 compassos musicals en la seva cobla i 4 compassos de tornada, d'estribillo. Doncs bé, este bolero vell curt en tindrà 4 de cobla i 4 d'estribillo. Per això seran escurs. I ara, el que fem a Folies, què és? Hem agafat esta música, esta cobla d'esta dona, i el que hem fet ha sigut directament transcriure-la, arreglar-la a ritme de bolero, i ara Isabel ens cantarà la cobla del bolero. I el bolero està mà a lo que le daremos, la abuela fa puntata, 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 pues contarem que le daremos una taza de caldo y un par de huevos. Bé, si això és el que fa, m'escolteu millor així, no? Vale. Si això és el que fa, la veu, la melodia transcrita, el que ens diu la dona, serà la següent. Bé, i ara passarem al ball. I què passa en el ball?
La comarca de la Costera sempre l'ha conegut com a molt rica. Jo quan vaig clavar en este món, allà pels anys 80, tot el món ballava baix de la Costera, el bolero vell, el bolero pla. Els balls més famosos i més ballats eren els balls de la Costera. Per què eren els més famosos? Realment perquè l'agrupació de Xàtiva en aquest moment estava molt forta i marcava a la resta d'agrupacions, sobretot a les de la capital valenciana, que servien d'espís per a totes les agrupacions dels pobles. I així, el que se va estendre va ser la pròpia visió de les escoles de Xàtiva dels anys 80. Boleros en dos parts muntats en passades de 12 punts. Però mira per on, parlant en Sebastià, i parlant també amb altres dones, com Nievetes del Genovès, ells contaven que ells les passades les ballaven de 6 punts, eren les passades més senzilles, i que els boleros les ballaven amb 6 punts. Això també ens ho va corroborar Àngel Roca, que quan l'entrevistàrem i li van registrar tot el que sabia, ens va comentar que les dones majors, com Leonor Ordiñana, que era la mestra de la Llosa de Ranes, també ballaven passades de 6 punts. I que van ser ells és que combinant, per a les dansaes, tragueren les passades de 12 punts. Doncs bé, què anem a fer ara? Anem a utilitzar aquestes passades més senzilles de 6 punts, anem a utilitzar la música que hem tret i ballarem, els balladors es col·locaran i van a ballar el bolero vell curt de la Torre d'en Lloris, tal qual en el restaurant. Del treball que us anem a mostrar avui ha estat un treball que des de l'escola s'ha realitzat, però que també s'ha recolzat amb les troballes i enregistraments sonors que va fer Fermín Pardo durant tantes dècades. Hem d'agrair-li a Fermín Pardo la cessió d'aquests materials, també a Pablo, que se'ls ha també ajudat a transmetre'ls, i que realment, si no hagués sigut per persones que, com Fermín, que s'hagués dedicat tota la vida a replegar aquesta sèrie de coses i fer de la seva vida el recull de tot aquest patrimoni valencià, la veritat és que avui dia tindríem molt poc, perquè sí que és de veres que actualment
anem a la granja de la costera, però la tia Pepica ja no viu. O anem a altres pobles i ell va registrar altra gent. Lo curiós és veure com sovint algunes d'aquestes coses encara continuen moltes vegades deformades. I a través de les seues gravacions el que podem és tornar-les a refer. Pues bé, del seu llibre, del llibre que va editar Fermín en Diputació de la Música Popular en la Tradició Valenciana, en la pàgina 92 i 93 ens conta cap al 1945, i ara afegis jo, el mestre de baix, José Ricard, fill d'Adela Penedès, de la Llosa de Ranes, torna a Fermín. Fou requerit per la delegació provincial de la secció femenina de València perquè ensenyara alguns balls de la seva escola a membres del grup local de coros i danses d'esta ciutat. En ella manava, i això ho afegis jo, Vicenta Cueto Aznar. Vicenta Cueto va ser la gran jefa de Falange que dominava tots els balls de la província. Un personatge. Fou en esta passió quan, segons ens conta ell directament, Fermín, feu el muntatge del que s'ha anomenat dansa de velatori, que no s'havia ballat en els espectacles dels quadres de balls populars anteriors a la Guerra Civil. Per al muntatge d'esta mistificada dansa, el mestre es basa en la tradició valenciana de velar amb música i ball els xiquets que morien abans dels 7 anys, utilitzant per la seva composició passades clàssiques o mudances de comptes, utilitzades en els boleros o en les danses de carrer, i com a música, i així és molt important, un bell cant de l'U similar al de l'anomenada riberenca. En la pàgina anterior, en la 92, ens contava també Fermín. Entre el repertori de la família Penedès, treballant a la seva escola de la Llosa, que heretà i conservà el mestre José Ricard, destaca el grup de 5 boleros, coneguts com a bolero vell, bolero pla, bolero fandango, bolero estrella i el més nou, dedicat a sa mare, l'anomenat bolero Adela Penedès. I també, dins dels baixos antics, figura una variant de l'U, anomenada riberenca. Pues bé, anem a escoltar ara, en la veu de Tonet, la copla del velatori, de la Llosa. La dansa del velatori, la dansa del velatori, vingueu dones a ballar, que és dansa que sempre s'alça quan es mor algun albà. Pues bé, si això era la copla, en la Llosa que havia aprofitat José Ricard per tal de compondre el velatori, Isabel ens va cantar l'ho deixa arribar. Els dansers de la triaca i els dansers de la triaca porten bocador de aduro i algun dia portarà dansers de la triaca. Este tipus de cantar per la de l'U també localitzem en altres poblacions com Vallada, dins de la pròpia costera. I ens adonem que pràcticament tota la costera i una part xicoteta de la ribera canten per la de l'U d'esta manera. I així, en l'entrevista que li feren a Nievetes del Genovès, ella mateixa ens va descriure el ball de l'U de la Llosa i la part musical que justament feia con la riberenca. Vosaltres sabeu que la riberenca de cant d'estil sempre fa el tan, ta, tan, ta, tan, ta, tan, que és com una malaguenya. Pues bé, això és el que li vam afegir a la copla que teníem de tot de la Llosa i ara podeu veure el ball de l'U de la Llosa de Ranes. I en el qual ara jo ballaré la primera passada, perquè comptant el tema dels balls, vos diré que per a l'actuació hem muntat en passades de 12, perquè va ser la Llosa un dels primers pobles que utilitzà passades de 12 punts per a compondre els seus boleros i diferenciar-se a l'hora també de Xàtiva. Thank you.
També estem intentant mostrar una o variades indumentàries de la zona d'origen. És curiós com en la zona de la costera se va conservar, igual que en alguns pobles de l'Horta de València, les faldes ratllades, els xipons negres, els davantals negres i els mocadors blancs. Doncs bé, anem a passar a una altra comarca. Anem a ja fer un viatge i anem a botar les muntanyes de la Llosa i acabem en la Ribera. La Ribera, la veritat, és molt àmplia. Dividida actualment políticament en Ribera Baixa i Alta, els riberencs sempre hem pensat que som iguals, des de dalt i des de baix. Pues bé, la veritat és que és la Ribera, la gran comarca que conserva una gran quantitat de valls. I de la Ribera i de la Baixa, o sigui, de l'Alta i de la Baixa, sempre destaca un poc més l'Alta. Per tindre els pobles també més grans i que durant més temps van conservar aquests valls. Pues bé, ja dins de la Ribera, localitzem també un altre àudio. Podeu posar-lo, per favor? Del bolero i fandango. Actualment es coneix com a bolero enfandangat la variant de Xàtiva que van eliminar la part introductòria del principi. I és curiós veure com les partitures antigues conservades a la Llosa dels mestres de Xàtiva també tenen aquesta part introductòria, que és el que li dona realment aquest color i aquesta gràcia especial. Leonor Orguiñana era la mestra de la Llosa de Ranes i la mestra del Genovès, també. No sabem de quin mestre de València s'ensenyaria, la seva tècnica apareix depurada però senzilla, i Leonor, aquesta dona, aquesta meravellosa veu,
ha sigut també un dels arxius que ens ha cedit Fermín Pardo. Pues bé, com hem escoltat abans, alguns balls s'escamparen per diferents escoles i podem localitzar el mateix ball, el bolero vell, o el bolero pla, o la xaquera vella, o la rapsòdia valenciana, o el bolero vell, o el bolero estrela, o la jota mantecordero, la pata de cabra, totes aquestes jotes molt sarsuelístiques s'escamparen especialment entre les comarques de la Costera, de la Ribera i de l'Horta de València. Pues bé, a la Ribera, a la nostra comarca, se conserva també dos variants d'este ball i són les poblacions d'Alzira i de Corbera les que el van mantindre. Entre elles, la mestra i l'anomenaren també en folies com a mestra honorífica Amparo Banyuls Tornero. Ara l'interpretarem i tornarem a recuperar aquesta part introductòria del bolero i fandango de Corbera. Bé,
Qué difícil es cantar y ballar a la hora y menecharse y hablar. Yo no sé cómo fa Madonna, la edad que té. Pues bé, com podeu veure també, la indumentària que hem volgut traure avui és una indumentària que se conserva també en bona part de la comarca, de la nostra comarca, de la Ribera, i en bona part de la Vall d'Igna, que són la utilització de les cretones o les faldes que venien a reutilitzar aquelles fundes de les primeres màquines Singer que venien a València. Quan compraven una màquina, les dones venien en una funda de tela anglesa i aquestes teles al final han acabat convertint-se en faldetes que no pesaven i que per la seva vistositat i colorit agradaven molt, sobretot per a ballar en les danses de nit. Pues bé, acompanyades de mantonets és la imatge que representem avui. Así. I què dir-vos també del bolero de fandango? Pues que el bolero de fandango finalment acaba, com heu vist, mesclant una part de bolero amb una part de fandango. Se va substituir la tornada o estribillo, esos quatre compassos musicals per a passar i tornar al lloc, per tal d'un ritme més animat, amb fandangat, que li cabien més passos. Pues bé, ara passarem a parlar d'un altre dels estils que anem a fer. Estic ofeguer, eh? I és l'alacantina. L'alacantina és un dels estils recuperat per Folies, gràcies a Carles Pitar i a Victorieta Sousa, amb els quals hauria sigut impossible poder-los recuperar. En diversos reculls antics de música tradicional ens apareix la seva referència i aquest estil, com és el cas del recull que vegeu en la pantalla, en el recull de Ximénez, ens diu l'alicantina, canto popular. Este canto de carácter andaluz es una especie de malagueña, muy vulgar en la Ribera del Júcar. Vulgar, en ese momento al decir, es muy popular. Para dar serenatas a las mozas. Se acompaña con guitarra rasgueada y se canta indistintamente con letra valenciana o castellana. En este, como en el fandango, la rondeña y otros del mismo género, el ritmo negro es andivito hasta que empieza la voz. No tiene duración marcada y finaliza con la última nota de la última copla. De la partitura que acompaña esta descripción, en las trevas de Doña Vicent, ens va tocar el que fem. I ara interpretarem l'alacantina de la Ribera amb passades del mestre Corretja del Cirà. Dime. Yeah.
I com volíem que avui fos una cosa diferent i utilitzar els medis que ens dona l'actualitat, podeu veure els vostres mòbils i si entreu dins del Facebook del grup les partitures que estem mostrant avui, els vídeos del que estem parlant avui. Per exemple, la partitura que tinc darrere, la partitura de la cantina, o per exemple, les fotografies del quadre de la Llosa, estan ja penjades en Instagram i Facebook de les folies per tal de fer-ho públic a tot el món. Pues bé, continuant amb el que estem explicant avui, un poquet continuant amb la tasca de divulgació especialment, també us he de dir que algunes de les cobles que ens han aparegut hem decidit de no cantar-les perquè pensem que moltes vegades són ofensives contra la dona. Per exemple, en la cantina, no sé si heu vist, però posava 3 dies abans de Nadal s'afaitaren 3 fadrines. Quan no ens fa gràcia, l'hem eliminat. Perquè pensem que ja està bé d'anar seguint repetint els mateixos estereotips, carques i casposos dels antics que tenien a la dona, no com ha de ser i com és actualment. Doncs bé, ara anem a passar a les valencianes. El viatge que estem fent entrarem en la comarca de l'Horta i serà l'Horta la que principalment tot el món pensava que no guardava pràcticament ningú ball. Jo quan vaig començar en este món tot el món dia, no, en València no n'hi ha res, en València està la xàquera vella, els cabús de la processó del Corpus i poc més. I poquet a poquet, furgant i furgant, és de veres que apareixien algunes passades, algunes descripcions de coses. I al poc de temps vas conèixer que hi havia valencianes en Albal, que després pareixer que no eren d'Albal, que eren de Catarroja, però bé, per la zona. Al poc de temps vas conèixer una de les escoles antigues, com va ser la de Torrent, que tenia unes característiques peculiars. I pareixer que poquet a poquet la cosa anava increscendo. I a més major, arribaren notícies de que a Vinalesa havia hagut un quadre de ball a principi del segle XX, però que al Moixer se conservaven valencianes perquè un home que cantava en un grup havia estat aquí. Les seues germanes eren de Foios. I també a Foios replegaren un camp per valencianes. Per ací o per allà, poquet a poquet, anaven omplint-se i anaven eixint a la llum diferents coses de diferents balls o peces ballables en la comarca de la Ribera, de l'Horta. La sorpresa vingué quan poguérem contactar amb València Ciutat i ens n'adonàrem que ja va haver molts grups, tots ells professionals i alguns semiprofessionals, que conrearen repertoris propis. I dic propis perquè se'ls inventava el mestre i els executaven en l'escenari. I quan volien, canviaven de repertori, de passos, de balls. Moltes vegades no només ballaven vestits de valencians, també de toreros i de majos, de pepeillo, de bollescos, de pallassos, de clowns. Seria tot un espectacle poder tornar a veure aquelles primeres fires de juliol de València, en la qual totes les nits i davant de l'escenari, muntat davant del pont de la mar, ballaven els grans quadros de València que després servirien de model per als pobles més menuts, especialment els de la Ribera i els de la Costera. Pues bé, seguint en Ximene, que estem parlant avui molt d'ell, ens diu de les valencianes: este canto es muy generalizado en toda la provincia de València. Tiene cierto caire melancólico que acusa el mismo origen que el anterior, origen andaluz, mos dien en l'anterior, que ese puntet tristó que tant agrada. Se acompañaba generalmente con la guitarra solo y algunas veces en combinación de guitarra y octavilla. Las coplas que con él se cantan son también en valenciano o en castellano. I d'ell direm que hem trobat dos versions o dos maneres de cantar les valencianes. Una, les de rondar, les d'estil, les de lluir-se, les d'anar a falagar. I se seran les l'ull el dos d'estil. I un altre, el retallar, el curt, el que s'amolda al ritme de la guitarra per tal de ser més fàcil per a seguir-los els balladors, les valencianes del ball. I ara, Tonet ens farà una mostra de les valencianes per la de l'ull el dos d'estil. Thank you.
valencianes d'estilo de ronda tenen mana al cantador. El cantador és el que va marcar amb els seus melismes, amb la seva duració en la veu, la llargària, la duració de la pròpia cançó. Vull dir, no se regeix, no té una mesura determinada. I bé, i ara anem a passar al cant dels valencianes per la deu i el dos, per al ball, per Isabel. Isabel ha cantat les coples més curtes, més accelerades i que anaven més sobre el ritme de la guitarra. Anava la cosa com més nervioseta, més per al ball. Bé, i ara en parlar del ball, anem a mostrar-vos un vídeo que li van gravar a Àngel Roca, que va ser mestre del grup Sarau de la Costera, i el van gravar i ens explicava aquestes coses. Àngel, que és de Llocnou, va estar durant molts anys ballant en els quadres de la Costera. I per què vos hem posat una persona de la Costera ballant en la comarca de l'Horta? Doncs ara veureu, perquè al final, en el treball que estem fent des de Folies, ens hem adonat que pràcticament totes les valencianes van eixir del mateix lloc i va ser de la ciutat de València. I que a poc se van anar estenent i cada grup o cada localitat, segons la qualitat dels seus balladors, anar variant o desvariant allò que havien après de València. Vindria, se'n recordeu que us havia comentat el nom de Vicenta Cueco Aznar? Doncs Vicenta Cueco, la mestra de Falange en València, va ser la que va dividir i repartir els balls per poblacions. I és curiós, perquè després us contaré una anècdota, com esta dona directament a qui li caia bé li dia, per a tu el bolero, i per a tu res. I es descalificaven dels concursos de la secció femenina. En aquest moment, clar, estar descalificat era tota una afrenta i clar, que tenies que fer casa d'ella. Doncs bé, ara anem a veure ballar valencianes. I aquestes valencianes, que ara es col·locaran els meus companys de les Folies, anem a veure com, tot interpretant tots les mateixes mudances, els mateixos punts, val? La mateixa passada, el que passa és que així anem a entrar la nomenclatura que s'ha de parlar en les valencianes, mudança, perquè no passem enfront. Les passades són aquelles que passem amb la nostra parella
Per exemple, si jo estic en Angelita i fem passada, el que faríem seria passar-nos un en el lloc de l'altre. Habitualment és el que se fa en els boleros. Però en les valencianes, les mudances es fan, si fem bodorneos, se fan en el lloc. Són més habituals fer les mudances, o punts i remats, fer-los sobre el lloc. Pues bé, interpretarà el quadre de l'esquerra, va interpretar les valencianes seguint l'estil de Torrent. La parella del mig, segons l'estil de València, de Porta, i el de la dreta, seguint l'estil d'Àngel del Genovès. I veurem com hi ha moments que aniran tots iguals. Serà per això, perquè en algun moment tot era el mateix. I en algun moment tot es va desfigurar. Valencianes, per la duia els dos. Me sientes de la canción.
Bé, ja, com es adelanta, en qüestions d'indumentària també apareixen algunes coses curioses, que sí que és de veres que trobem repetides en altres, sobretot en la comarca dels Serrans, que són els flocs, estos llaços que aquells en els anys 80 se posaren de moda i que realment començaren a col·locar-se a la cintura, tot i que ja actualment sabem que eren llaços d'estil ritual i que anaven sobre l'esquena. Estos llaçades, tot i que tapen el mocador, que sí que és de veres que acaben tapant el mocador i quedarien més estètics sobre la cintura, és de veres que generalment anaven sobre el muscle. Bé, i si acabem de veure valencianes, anem a passar a un altre ritme, a un altre ritme nou, que també des de Folies li hem posat avall. Anem a veure ese 11. El meu xiquet és el amor, el meu xiquet és el amor, de son i vol adormir-se, sa mare li cantarà, cal 12 cançons o 15, i dormir se quedarà. Observar com en l'últim estat de conservació del nostre folclore, i no és una cosa que passa només a València, sinó en el folclore general, acaba infantilitzant-se. L'últim estadi que s'ensenya o que s'estudia en la etnomusicologia és quan una peça acaba sent infantil per a xiquets. Moltes de les nostres cançons i dels nostres balls han acabat sent cançons de porro o cançons per a jugar els xiquets. I algunes, moltes d'elles, han acabat sent utilitzades com a cançons de bressol, com a nanes. Com en este cas, l'11, enregistrat per Fermín Pardo a Benifairó. Però miro per on en el cancionero musical de la província de València ens apareix en Massanassa la mateixa copla, la mateixa cançó. En este cas posa un copla i no sabien realment què era. Va ser gràcies a Carles Pitarc Alfonso, que és etnomusicòleg, el que el mateix dia que se celebrava l'homenatge a Fermín Pardo en el Museu d'Etnologia de València i en el qual també van participar, es van poder enganxar els dos i es van poder dir, per favor, expliqueu-nos això, què passa així? Carles de seguida va dir, esteu davant d'un 11, d'un estil poc conegut, d'aixos estils que sabem el número, però no sabem què són. Apareix el 7, el 2, el 1, el 1 i el 2, el 1 i el 12, el 12 i 1, el 12. També apareix el 5, el 7 i 9. I què serà tot això? Intentem poquet a poquet anar averiguant a veure què és. Hi ha gent que diu que és per la manera de cantar les coples, aquella de el 1 no le dice al 2. Pot ser. Pot ser per la col·locació dels trastos de la guitarra, d'alguna manera. Encara no sabem. Però sí que de veres que continuem intentant averiguar. Pues bé, a esta música, a esta copla de l'11, el nostre director de rondalla, Artur Puigal, li va crear una tornada, un estribillo, per tal de completar-la. I després de fer un estudi per les passades de bolero conservades en la zona de Catarroja i Torrent, ens adonarem que quadraven perfectament el seu estil, tot i que calia transformar-les perquè calia adequar-les a un nou puntejat, al puntejat de l'11. Doncs en això ballarem l'11 de Massanassà. Thank you.
i les folies el que està treballant i segueix treballant és en tot això, en recuperar tota aquesta part que ens ha fet els valencians estar folclòricament en estudis més retrasats que altres zones de l'Estat. Sobretot perquè en l'època de la República després es va tapar tot el que s'havia aconseguit. Aquell Museu de Folclore de València es va desfer. Tot el material que s'hi va recollir durant les dècades dels anys 20 i 30, tot allò desaparegué i no sabem què és d'ell. Una llàstima, perquè amb tot aquell material, amb el treball que, ha fet Fermín i el poc que podem encara rascar en un dia, ens haguem permès tindre i saber més. Però bé, hem de créixer, hem de funcionar, hem d'anar tots avant i ara us oferirem tres peces finals. Tres peces que dos d'elles són, les estrenem avui, i una d'elles és la Masurca de la Barraquera. I és curiós com, després de fer l'única actuació que hem fet en la Barraca d'Aigües Vives, una entitat local menor que depèn mitja d'Alcira i mitja de Carcaixent, només una vegada en 20 i pico anys, el mateix dia, en acabar l'actuació, l'alcaldessa es va portar un feix de partitures signades per el seu avi i es les va donar per tal que miraren si allí hi havia alguna cosa. A més de polques i de masurques, que el pobre home les havia transcrit quan va estar tancat durant la guerra, un poquet abans, i no, perquè no, en la guerra, i després en Sant Miquel dels Reis, en les va cedir i van poder muntar-les. Hem muntat esta masurca de la Barraquera pensant en tornar-la a restaurar com si es tractara d'un ball de casino, ja que eren molt comuns a la Ribera, on van haver tants casinos, el Casino Liberal, el Republicà, el Catòlic, per exemple, a Carcaixent, van haver tres casinos a la vegada, quatre en Alcira, tres també en Algemesí, muntar-la com si es tractara d'un ball per a un casino, el qual se puga veure pels quatre costats. Pues bé, ara se col·locaran els meus companys i ballarem la Masurca de la Barraquera, de la Barraca d'Aigües Vives. De partitures que ens han donat o que m'han donat ja fa molts anys del quadre de baix d'Adela Bernadés i de José Ricard de la Llosa, apareix esta petenera que l'hem muntada segons les descripcions i segons l'estil de l'escola bolera. Escola bolera que té molta influència en la valenciana i que serà José Perice, aquell madrileny, el qual viatjarà per tota Espanya i compondrà amb el que arreplegue de folclore
el que s'ha donat a conèixer com a Escola Bolera Espanyola i Escuela Bolera. Ara ballarem la petenera de la Llosa. Ni el temps, que sempre són així, però com la gent de Picanya és tan bona i Carmen és tan bé. Sempre... sempre volem agrair al grup de Picanya, un grup que no és un gran, vull dir, un grup gran en una força i en un potencial econòmic i de força humana gran, com per a cada any muntar aquestes temporades que realment el que s'ajuda és a créixer als altres grups. Un aplaudiment per a... Ojalá lleguem més realents en el món. Pues bé, acabarem amb el nostre bolero. El bolero més estès que tenim els valencians. El que més s'ha ballat, el que hem trobat més varietat. Ara anem a ballar una única part per a finalitzar, però anem a ballar segons l'estil d'Alcira, de Carlet, d'Alginet, d'Antella i de Torrent. Tot i conservar-se, també a Benimodo. I també a alguns llocs més. Ara, el bolero. Thank you.